Bueno, ya sabes lo que rima con 155, ¿no? Ui, monsenyor. Perdone. Déu la guard. Formo part del cos de mediadors de l'Església Catalana que volen que el conflicte entre Espanya i Catalunya se solucioni. Cuidadín con lo que dices o quito la casilla de la iglesia de la declaración. No han llegit l'Evangeli? ¿Ver Marcelino Pan y Vino cuenta? Recordem el sermó de la muntanya. Jesús reunia el seu poble i referint-se als seus enemics els digué... ¡A por ellos! No ben bé. Deia que calia estimar-los. Estimarlos. Trididís. És per això que, com demana Puigdemont, cal una mediació per solucionar el conflicte. Que no, que aquí no se media. Que no ha leído el cartel. M'està dient que no volen cap mediador? Perdonin, vinc de Suïssa. ¡Ah, perfecto! Le estaba esperando. Tengo por aquí un maletín que... No, jo venia per oferir una mediació. Ay, qué pesados están con la mediación. No, és que no cal, germà, per això ja estem nosaltres. No, una mediació entre el govern espanyol i vostè. Si ells no volen una mediació, necessitaran algú que mediï entre ells i el mediador. Però jo no vull un mediador que mediï per mi. Hola, sóc la representant de les mediadores Premi Nobel de la Pau. Vinc a mediar amb el mediador que vol mediar amb el Rajoy i amb el mediador que vol mediar amb el mediador. És a dir, sóc la mediadora dels mediadors. Creo que ahora me he perdido. Sí, mujer, sí, es muy fácil. Es el mediador de los Nobel el que elige el mediador de los suizos. Y es el mediador de los suizos el que quiere que sea el mediador de los obispos. El mediador. Es la primera vez que he entendido la frase. No ens cal un altre mediador! A veure, recapitulem. Vostès no volen un mediador. I vostès no volen que ella mediï entre vostès. Doncs està clar que necessiten un mediador de mediadors. Parlem? Que no volem més mediadors! Mira, no me lo digas, otro mediador. Creo que hay muy mediadores y muchos mediadores. Senyors, crec que estem mediant per sobre les nostres possibilitats. Cal una mediació per acabar amb tot això. Mira, vols que et digui per on et pots posar la teva mediació? Te la pots fotre? Soraya, está claro que esto no puede seguir así. Tenemos que hacer algo. Lo que yo digo, la negociación provoca división. Mariano, igual sí que tendríamos que ceder en algo con Puigdemont. ¿Le dejamos que escoja entre Carabanchel y el Calameco?